I de cop i volta, quan ja estan aposentades en la casta, quan ja el que fan és lluitar pel seu sou de final de mes, ara no. Ara s'ha acabat això. Ara això per què no? Per què no? O sigui, un poble no pot decidir... ¿Pero quién es el pueblo? ¿Quién decide quién es el pueblo? El pueblo que puede decidir. Un momento. Catalunya és un poble sense estat. ¿Cómo lo Es un sabes? país sense ¿Quién estat. decide eso? ¿Quién ¿No es decide? un pueblo Cataluña? ¿Qué? Hostia, No es un pueblo Cataluña. ¿Dónde marcas tú la Usted diu frontera? que Catalunya no és un No, poble. no, yo te digo que no, que el conjunto... Contesti. Que Usted diu que Catalunya no és un Cataluña poble. es tan pueblo como puede ser el conjunto de España. El conjunto de España. Lo que te quiero decir es que al día siguiente podrías decir que claro... Però Però Catalunya també. mitjançant un procés Y Barcelona, democràtic. y la provincia de Barcelona también es un pueblo, que no Pero, tienen derecho a... Ah, no, ¿por qué no? ¿Por qué no? ¿Por qué no? No ¿Por qué faci no? la trampa, vostè. ¿Por qué? Perquè ¿Por qué la no? província de Barcelona és una província i vostè que Ah, bueno, sap vale, que ¿qué jo- será como que no? vostè que és No, més pero- savi pero que ¿por jo qué no es un pueblo? sap que una província és una divisió administrativa Y i que un poble no pot ser una divisió un pueblo administrativa. no, un pueblo es una identidad, es una identidad que perdura a través de los siglos, ¿verdad? Vostè que sabe que jo digui'm en què es basa per dir que una província administrativa... Un districte administratiu pot ser un poble. Però què passa vostè per dir que un territori qualsevol és un poble? En què? No, jo no he dit això. Sí, sí, he dicho que Cataluña es un pueblo. No, Y yo digo, con las mismas razas que usted puede definir a Catalunya, yo le al defino senyor a Becerro, Barcelona. li he preguntat si Catalunya era un poble. No li he dit jo que fos un poble. Li he preguntat deixem-ho si... perquè això En el mismo sentido en que lo Hi ha una cosa, si em permet, que jo volia contestar de molt al principi, que ha dit abans el senyor Cabrera, en aquest cas no m'equivoco, sigui el senyor Cabrera, que ell deia que havia estat perseguit en nom d'Espanya. No, vostè va estar perseguit pel franquisme, com jo també. No per Espanya. A mi m'han torturat, perdona, jo volia... Sí, però aquí vostè l'ha torturat el franquismo, no Espanya. Y una clase dominante que también estaba aquí. D'acord, però un moment. És que això és una cosa Si vol, que és un joc d'equívocs Ferran, que es fa servir Ferran, si molt vostè em sovint. permet, jo li explicaré. Jo, a la Via Laietana, em van detenir amb 17 anys. Bueno, i a mi també, exactament. D'acord. Igual. Doncs llavors, jo allà... Fins aquí la biografia és idèntica. A mi em deien, escolti, canti qui són els seus jefes. Sí, a mi també ho han fet. D'acord, i llavors jo li deia, sí, jo estic disposat a cantar en català. I es posava, Bueno, però escolti, no cal ara explicar això. Vostè diu que... Vostè abans ha dit que no vol dir el nom d'Espanya, perquè Espanya vostè l'ha perseguit. Sí. Però això és un joc d'equívocs Santiago absolutament Carrillo lo perseguía usted, que también era inacceptable. España. Sí, hay mucha gente que ha sido perseguida en España, en Extremadura. Y eso lo verán por una dictadura. Jo m'agradaria Jo crec que el un moment. nacionalisme és una forma de Per una perversió dictadura, moral, no per perquè Espanya. això ho senten gent jove i es queden amb la idea que Espanya persegueix els catalans, que és una idea d'una falsedat absoluta des de tots els punts de vista. No, jo no dic això. Però mirin, jo havia fet una Això que li pregunta. preguntin a aquell nano de 14 anys que es deia Eric Beltran, que fa 4 mesos va estar tancat a l'Audiència Nacional com si es tractés d'un vulgar delinqüent per enviar 2 correus electrònics on agafava aquest noi i deia que es defensés la llei aprovada pel nostre Parlament de Catalunya, que aquest Parlament, que evidentment doncs, és un Parlament de fireta i és un Parlament incapaç de fer complir les seves lleis. Aleshores, a aquest noi se li ha creat un trauma psíquic. Perdoni, senyor Tutany, perdoni, senyor Aquest senyor va enviar correus electrònics amenaçants. No, aquest senyor va enviar correus electrònics dient això. Però un nano de 14 anys que envia 2 correus electrònics és tractat gairebé com el Bin Laden. I Franco, fa temps, la mòmia, que la tenen enterrada al Valle de los Caídos, que tot sigui dit, podrien fer un manifest vostès també perquè retiressin aquella cosa tan aberrant, no? Però aleshores, perdoni, A veure, jo penso que no parlem de Franco, jo li suggereixo. Que en el currículum antifranquista también Sí, lo home, tengo. però jo li suggereixo a Clar. vostè que és un home O sea, doncs, que s'estima tant Espanya i que aleshores doncs, vol Jo no amo Espanya particularmente. conservar doncs, això, que És usted aleshores de los doncs, símbolos. de cara doncs, a la imatge exterior que fessin això. Aquest nano va estar, doncs li va passar tot això. Breument, sisplau. Franco ja es va morir fa anys. I gent torturada durant aquests últims anys que els hi expliquin doncs, aquelles famílies que els van enterrar en caos viva. I això van ser les izquierdes espanyoles. Perquè les izquierdes espanyoles, des de Negrín, que deia que preferia que governés Franco abans que Companys, i la Sanya, que calia bombardejar cada 50 anys la ciutat de Barcelona per mantenir l'equilibri a la península Ibèrica, fins ara el Partido Socialista Obrero Espanyol, que és un partido que vostès ja saben... Mira, qui ha posat més morts sobre la taula a Espanya des que hi ha democràcia és ETA, i el nacionalisme basc és una cosa que té grans defensors en el fiscal català. Per tant, si vostè m'està jo dient no tot estic això... defensant res. Jo li estic Jo he preguntat. estic dient el que passava, el que deia Negrín. Permetrà, senyor Ferran Tutén,
que ETA i el nacionalisme a vegades no és el mateix. Tampoc. No diré mai que sigui, no he dit mai que sigui el mateix. El que sí que és veritat és que el Partit Nacionalista Basc, ja no em vull derivar cap aquí, ha pactat amb Batasuna, que Batasuna és ETA, i que des d'aquí s'ha aplaudit d'una manera entusiasta. O sigui, la basquització del nacionalisme català és una cosa que en els últims 7 o 8 anys o 10 hem anat veient de manera creixent. Jo, Ferran, no percebo això. Si hem de parlar, bueno, vostè no m'ho acceptarà, però així... No ho percebo, no el percebo. Si em permeten, jo havia preguntat si el nacionalisme català era el causant, com s'afirma a la premsa, sigui més o menys cert, sigui més o menys sesgat, feia que Catalunya perdés poder adquisitiu. Ja no tenim temps perquè ens hem enlairat amb d'altres discussions. Hi ha dues coses sobre això. Poder adquisitiu vull dir poder d'activar d'Espanya motor, d'Espanya, etc. És l'empresariat català que ha de fer la seva feina i no la fa. Això és el que hauria de fer l'empresariat català. Aquesta és una resposta concreta pel que realment jo havia preguntat. A Catalunya en aquest moment l'estimem més la gent de les classes populars, la gent nouvinguda, que no pas la seva burgesia, que és una burgesia traïdora. Aquest és el tema. Les classes populars són les úniques, en tot cas, que poden fer una nació. Aquesta. Mai els dirigents... Pero no es una nación, entonces ¿por qué hay que hacerla? Sí, és que s'ha de fer. No he dit cap moment, ni tan sols... Però el que hem de fer és un estat. És un estat igual que l'estat d'Espanya per tractar directament de tu a tu. Doncs mirin, amb el que queda de programa farem un resum cadascun de vostès. Democràticament sempre. Per descomptat. Sempre. Per descomptat. Deixin-me preguntar-los. Comencem pel senyor Bejero, anirem fent així. Senyor Bejero, vostè creu que l'Estatut de Catalunya s'havia de fer, sí o no? ¿El estatuto cuál? ¿Vigente? L'actual, que s'està treballant. Eso respondió y es conocido a unas necesidades de negociación política cuando se pensaba que el Partido Popular iba a ganar en Madrid, y entonces era un momento de hacer una presión política, pero que no responde ni, como muestran las estadísticas y confirman que a los catalanes hay unos problemas que menos le preocupan. No responde a las necesidades reales de los ciudadanos de Cataluña. Sí tal vez a los intereses de sus clases políticas para negociar marcos de poder, pero según muestran las encuestas, a los catalanes de aquí no les preocupa el estatuto, no responde a sus necesidades. Y los problemas que tiene Cataluña, que indiscutiblemente los tiene, con el desarrollo legislativo del presente estatuto se podrían encarar y resolver. Perfecte, gràcies. Bien, bé. El Nido se l'ha deixat. Contesti'm. Vostè, quan llegeix aquestes declaracions antinacionalismes, vostè què fa? Jo quedo molt sorprès perquè veig que s'expressa una voluntat contra el nacionalisme des d'una òptica que curiosament calca el nacionalisme. Per exemple, jo soc xarnego i jo soc català perquè vaig néixer en un territori que curiosament es diu Catalunya. El meu pare era andalús. Quan va arribar aquí es va posar a treballar, però clar, tenia un destí, no? És que s'havia de posar a treballar i s'havia de guanyar la vida per collons. I per tant ho va tenir molt clar que era del lloc on vivia. I una vegada jo vaig tenir un petit problema a l'escola i li vaig preguntar al meu pare. I jo soc català, som catalans, i el pare em va dir, nen, tu ets d'on? Tu i jo ens guanyem les garrofes. I aquest és el meu nacionalisme, si és que això és nacionalisme. Per tant, les observacions de sectors il·lustrats les veig realment que no van per mi, que estan parlant d'una altra cosa. Que no estan parlant també que els polítics parlen un altre llenguatge? Que estan parlant d'aquestes mateixes coses que el senyor Bejero estaba parlant abans. Mi familia es inmigrante y vive en Pueblo Seco. No sé si es un dato relevante, pero después de cantar de orígenes, quizás convenga no olvidarlo. Mi familia vive en una población inmigrante latinoamericana y norteafricana en la escalera. Lo digo porque con tanta exhibición de orígenes y imputaciones como son los claro que soy de aquí, por supuesto. Vostès posen els orígens sobre la taula. No, ha sido este... Necessitaríem 2 hores, 2 hores de programa i seria, els hi prometo, molt interessant, perquè a l'última hora arribaríem a acords, segur, com a mínim a definicions particulars. Santiago, vostè quan va pel carrer sent a parlar més castellà o català a la nostra terra? Quan vaig pel carrer? Sí.
Però això és una dada que no té més rellevància. En té? No en té més rellevància sentir parlar en castellà. En té pel que s'està dient. No, miri, jo conec persones que porten cognoms castellans i aleshores tenen un tren nacional